Amb aquest conveni, l'Àtrium Viladecans i l'empresa Runnering promouran conjuntament l'afició a córrer a la ciutat. Es tracta de crear el Runnering Life Club per organitzar grups de runners que vulguin sortir junts a practicar aquest esport. Que seran unes sortides gratuïtes, que la gent ens trobem un cop per setmana, amb diferents nivells, perquè puguin tothom es trobi a gust, i sortir per les voltants d'aquí Viladecans. No? La veritat és que tenim molta sort aquí a Viladecans, perquè tenim la platja a un cantó, tenim la muntanya, tenim urbà. És a dir, la història és que s'ho passin bé, que practiquin el running i que disfrutem-hi tots. Els abonats de l'Àtrium Viladecans podran apuntar-s'hi directament. Els que no ho siguin hauran d'adreçar-se a l'Àtrium per saber com participar a les sortides. Més que competitiu, que sigui competent. El que volem és que s'ho passin bé i donar tota la nostra experiència a tota la gent d'aquí a Viladecans i de la resta d'aquí de la població. És a dir, és la nostra intenció, que primer perquè s'ho passin bé i segona que el running sigui un estil de vida per a ells. El Cito, que és un referent esportiu de la nostra ciutat i, com sabem tots, té un grup molt actiu de corredors, de ciutadans que participen en curses però que també som aficionats. I per tant, nosaltres valorem molt positivament que ells col·laborin amb nosaltres, no solament aportant el seu coneixement esportiu, sinó també la seva qualitat humana i de creació de grups humans en la nostra ciutat. L'activitat es posarà en marxa a partir del setembre.